Un gran iglú de plàstic cobreix les golfes del teatre, on habitualment no s'hi fan representacions. A dins hi ha un públic desorientat, que de mica en mica va entrant al joc. Sorolls de fàbrica tèxtil i una ballarina que es mou entre els visitants mentre allarga el fil que representa la lluita de la classe obrera. Un any més torna Xiques, amb noves històries breus, punyents i properes. Celebrar una festa major amb microteatre pot semblar atípic, però la proposta Xiques demostra que és possible amb 5 espectacles de petit format en 5 espais insòlits del Teatre de l'Aurora. Tots els seus artistes són de la comarca, és a dir, que són de casa. Això facilita que la gent d'aquí, i amb dates tan emblemàtiques com la Festa Major, sentin una mica l'orgull de tant de ciutat com de comarca i puguin veure gent que coneixen i que, a més es dediquen professionalment a l'art. Els espectadors són tan a prop que fins i tot són interpel·lats directament. Dins del camerino del teatre es transformen en un grup d'amics que han quedat per veure un partit. És molt més íntim i, vulguis o no, la gent que ve a veure gran part és d'aquí Igualada i poc o molt coneix el teatre, i portar-los a veure teatre, però no dins de l'espai habitual, també els hi posa un punt d'emoció. Sense pizzas no hi ha futbol, però quan arriba el repartidor, aquella trobada que semblava aparentment normal s'empapa de surrealisme. Però part de l'arròs caldós surt cap a l'esquena de la seva mare! Justament La Mare és el nom de l'espectacle més fosc del cicle, amb actrius que repeteixen com la Mosa. Jo seguiré així. Perquè és que, a més, la meva mare no el va convidar a quedar-se a casa seva. Adapta un conte de Bertolt Brecht per fer-nos pensar en les relacions entre pares i fills, de vegades plenes d'egoisme. El tema principal és l'egoisme, a vegades, dels fills. De voler tenir controlats uns pares que justament són els que t'han cuidat i els que t'han fet créixer, i els que t'han educat. Feina de merda, llogant i venent pisos de merda, gent de merda que es creu que canviant de vivenda canviarà la seva vida a la merda! I això és Xiques, un no parar, una autèntica marató de 20 funcions diàries que es consolida i que de cara a l'any vinent es planteja tenir un fil conductor. Oriol Company, TV3, Igualada.